la bandera d'enguany, Antoni Morós, que per tot en som conegut. Només diré dues paraules. Cavallins i cavallines, ja arribats a festa, que cada any esperam amb tantes ganes. La nostra festa, la festa que mos fa sentir mallorquins de part forana, mallorquins de poble, nosaltres de Capdepera i de Cala Ratjada. Hem de fer un poquet de bonda, hem de respectar les coses, hem de respectar les persones. Varen veure tota sombreria darrere la pancarta que deia no és no, i havent de sempre molt, ah no, és no, mos hem de respectar uns en els altres. Hem de disfrutar, però també hem d'anar un poc alerta, en sa moure i amb altres coses que de vegades prenem. Però sobretot, sobretot, una cosa, disfruteu sa festa! Visca Sant Antoni! Sí.